crec que ja podem començar. Bon dia, en nom, bon dia en nom del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i en nom de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. La veritat és que el primer que us volia dir és que dona gust estar aquí enmig de tanta gent que està en forma. No és, no és l'entorn que, que acostuma a tenir a la Direcció General. Estem ja una mica, ens excepte en el David, clar però la resta necessitem un reciclatge, així que si algun dia tenim una mica de temps lliure us animo a que vingueu per allà i ens feu algun tipus d'entrenament. Molt bé, doncs això, benvinguts a aquesta jornada, de, de, que és la setena jornada de, de l'activitat física i esportiva a les presons, en el marc del, del programa Compartim i les comunitats de pràctiques. I Bé, eh, us volia explicar que l'exemple més impressionant que jo he vist, que, que he conegut de com pot afectar l'activitat esportiva a les persones, és la, una història que vaig llegir fa, fa un temps sobre un partit de futbol. És un partit de futbol que, que es va jugar l'any 2004 a, a, a Ruanda i els equips estaven composats per un equip d'onze hutus i un equip d'onze tutsis. Molts de vosaltres no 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 ussona massa tot això perquè ja va passar, perquè la història de de Ruanda i la història dels hutus i els tutsis ja té uns quants anys. Concretament, sembla que va ser l'any 1994 quan es va produir un un dels genocidis més més sagnants, més brutals més horribles de la, de la història recent. Els Hutus, i els animats pel govern, que és una de les dues ètnies que, que viuen al país, es van, dedicar, es van dedicar a exterminar, literalment, a tots, a, a tots els seus conciutadans que eren de la ètnia Tutsi i a més a cops de matxet, de la forma més, més brutal possible. Es va aconseguir que hi hagués un estat d'opinió al país, segons el qual la culpa de tots els mals del país la tenien els Tutsis. Llavors, perquè us feu una idea, molts dels supervivents d'aquell de, genocidi són persones que van fugir mentre estaven matant els seus familiars i mentre fugien escoltaven els crits mentre els estaven mutilant a cops de matxet. No? De fet, en, sembla que va ser en cosa de 100 dies van morir va morir un milió de persones, van ser assassinades un milió de persones. Doncs bé, 10 anys més tard ens trobem que en, una, en un petit poble de, de Ruanda es celebra un partit de futbol entre 11 Hutus sortits de la presó i 11 Tutsis que són supervivents de, del genocidi que s'havia produït 11, 10, anys, 10 anys abans. I L'important de la història és que, a més a més de, dels dosequip de, dels dos equips esportius, hi havia 4.000 persones en, entre el públic, 4.000 persones dels quals 2.000 eren Utus i 2.000 eren tutsis. Eh, us he de dir que hi havia, sembla que hi havia quatre militars per tot el partit per, per mantenir l'ordre i que durant el partit només, només es van treure tres targes grogues, cap tarja vermella va ser un partit que es va jugar molt fair play, a més a més. I tot això ve perquè, perquè es va, quan va acabar la guerra i quan, i quan es va voler reconstruir el país eh, es va crear una comissió per la reconciliació nacional i van pensar i, i, bueno, i es van trobar que, que havien de reconstruir el país i havien de reconstruir la convivència entre, entre dos sectors de la població tan enfrontats. I, mm -hmm. I, i una de les coses que, una de les decisions que es van prendre és que aquells diguéssim assassins, perquè havien assassinat gent, aquells eh, criminals de, de, del genocidi que estaven a la presó i que reconeixien el que havien fet i que mostraven penediment, tindrien una, una amnistia i podrien tornar a la seva, a la seva comunitat, on es trobarien amb els supervivents de, del genocidi i per, per la quantitat, més o menys, és, hi havia uns 120.000 120 utus a la presó i es van alliberar uns 40.000, una tercera part. Llavors, la Comissió per la Reconciliació Nacional es va plantejar bueno, què podem fer perquè això no esclati novament en una nova guerra civil. No? Com podem lligar, què, què podem trobar que, que fomenti, que faciliti la convivència entre, entre persones que, que han matat i les persones que han vist que han sabut testimoni de com han matat a la seva família no? I, i que es trobin els dos. I van pensar que el futbol, que té molt, molt èxit, de fet diuen que és la religió més important a, a Ruanda, més que la religió catòlica, bueno, doncs van decidir que el futbol podia ser una forma de lligar tot això. I, i de fet així ho va ser, perquè la, el partit de futbol que jo us explico és una, un de tants partits de futbol que es van organitzar a, a, a diferents zones del país com una, una de, de diverses mesures per reconciliar la població. Bé, bueno, doncs pues, jo crec que aquí tenim un, un exemple dramàtic i impressionant de, de què es pot arribar a aconseguir amb l'esport, amb l'activitat física i esportiva. Bé, bueno, i hi ha molts més exemples que són els que ens podríeu explicar a vosaltres de la vostra activitat de cada dia. <coughs> Perdó. De fet, per a alguns interns jo crec que fer esport a la presó és de les poques coses divertides que poden fer sense risc de que els caïn un No? És a dir, segur que ells tenen en ment moltes coses divertides que podien fer, però gairebé totes els poden portar problemes. L'activitat esportiva no, és d'aquelles coses que t'agraden, que les disfrutes i ni engreixen ni, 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 és un pecat i a més et fan sentir cada cop millor. No? També el fet de fer activitat física i esportiva a les presons amb, amb persones que estan a presó i que sabeu la trajectòria que han tingut i la història que han tingut, eh, suposa que es trobin en una situació en la que s'han d'esforçar, han de persistir per aconseguir un objectiu, és a dir, no és una cosa que comencin avui i la deixin demà, sinó que és una cosa que han de persistir, i que a més veuen els bons resultats, cosa que és poc freqüent moltes de les coses que demanem als presos, que demanem a les escoles, que ens demanem a nosaltres mateixos, suposen un gran, un gran esforç, molta constància i el resultat el veus a llarg termini. Però jo penso que els bons resultats de l'esport, una de les virtuts que té l'activitat física és que els bons resultats es veuen més a curt termini. No? Llavors, tenir eh, la població penitenciària esforçant-se per un objectiu i, i a més a més, posant esforç i complint les regles i disfrutant, gaudint i veient els bons, els bons resultats, és, bueno, si no existís ho hauríem d'inventar. Penso que és una, una activitat molt important. No? A més, en la major part dels casos sabeu molt bé que no es pot fer una activitat esportiva sense tenir en compte els altres, no? sobretot si parlem d'esports de, d'equip eh, doncs allò de tenir en compte els altres, de posar-se en el lloc de l'altre, de, de a l'hora d'actuar pensar com afectarà el que tu fas als altres, és una cosa que els psicòlegs que treballem a presons portem 30 anys donant-li voltes com ho, podem, com ho podem introduir dintre de les ments de, dels presos que tenim a les presons. No? I hem provat tot tipus de tècniques psicològiques, de grup, etc etc. I home, no, no diré que, que no funcionen, però L'activitat esportiva de forma natural i, amb, i de, forma, de forma lúdica moltes vegades en part aconsegueix aquest objectiu que també des d'altres bandes de la, de la rehabilitació ens proposem. I també afecta una, una qüestió molt important, que és canvis en l'estat d'ànim. L'estat d'ànim, sabem, l'estat d'ànim de, dels delinqüents, de les persones que estan en presó, de les persones que consumeixen drogues, és un dels factors, no és la causa però sí que és un dels factors precursors de la recaiguda en el consum de drogues, de nous delictes, de la conducta violenta, etc etc. En la mesura en la que l'activitat esportiva manté, eh, manté i millora l'estat d'ànim de les persones, és una, una, una eina preventiva. I bé, i moltíssimes coses més que no us diré perquè ja la sabeu també, no? Ja sabeu tots els beneficis que, que aporta l'activitat esportiva perquè, perquè ho veieu cada dia, qui, qui probablement no ho sap és, és aquelles persones que des de fora o fins i tot des de dintre de la presó critiquen algunes de les coses que fem, no? eh, per exemple quan de forma molt superficial es diu i damunt que estan, que estan alimentats tenen piscines no? ja sabeu això és una cosa que s'ha ens ens ha procurat moltes crítiques o més recentment, més recentment des de dintre de la presó. De, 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 i és el que em sap més greu per part de col·lectius de treballadors de les presons, eh, es critica que, i es troba com, a, com, una cosa, com una cosa molt negativa que es faci una activitat de boxa a una presó. Suposo que coneixeu el cas, molts de vosaltres. Eh, es, proposa, eh, es, es troba molt malament, es critica molt que es, que es faci aquesta activitat, es veu que és una gran amenaça a la seguretat de la presó i es demana quasi s'exigeix que s'interrompeixi aquesta activitat. Jo crec que qui fa aquest tipus de valoracions no coneix la feina que feu. I és estrany que no la conegui estan treballant a la presó. Llavors, per això és important també que fem difusió i expliquem i tinguem molt clar què és el que fem i que això arribi a tots els col·lectius. Perquè a vegades totes aquestes coses, l'únic que es veu és un, un grup de gent jugant a la pilota i no, i és molt més que això. No? Com, com bé sabeu. Llavors, tot el que suposa l'activitat esportiva i els beneficis que aporta ja, ja els coneixeu i no insistiré en ells, però el que sí que vull insistir és en alguns elements claus de, del que feu com a bones pràctiques. Una de les coses que, que, he anat, que he anat coneixent i que valoro més de com, no de què feu l'activitat esportiva, sinó de com la plantegeu i com l'organitzeu, és que us ho feu amb un objectiu i amb una forma de fer que ha, que ha de ser exemplar i que ha de ser eh, la forma en què ens plantegem la nostra tasca des del punt de vista ampli de la rehabilitació, que és anem a buscar, no anem a fer esport amb aquells que ja els agrada l'esport, que això és, és la via fàcil, sinó anem a buscar aquella gent que està a la presó i que d'una altra manera, si no anem nosaltres a per ell, no faríem esport. I això és el que pretenem amb l'esport, amb l'escola, amb els programes de tractament. És a dir, perquè el que acostuma a passar és que el qui més necessita d'una intervenció o d'una activitat és qui menys la demana, ja ho sabeu. La gent que s'ha passat tota la vida jugant a futbol al carrer, el primer que farà quan arribi a la presó serà buscar el poliesportiu. Però l'esport, com ja sabem, pot beneficiar molt a dones o a un sector de les dones que potser mai han fet esport, a la gent que està consumint drogues, a, als joves i a molts altres col·lectius que els hem de buscar, hem d'anar per ells i a, més, i a més a més hem de posar tota la creativitat del món per adaptar l'activitat, la forma de fer l'activitat, la metodologia als interessos, a les capacitats i a la forma de fer d'aquestes persones. I aquesta és una de les coses que vosaltres feu i que jo volia destacar avui. També una, una altra de les bones pràctiques és deixar de veure la presó com, com un univers que, és, que representa el món. I m'explico. Una, una, un una de les equivocacions que tenim moltes vegades els que gestionem les presons des de fa molt temps és que tenim tendència a pensar en la presó com, com el tot, com que tot el que s'ha de fer a la, es, es fa a la presó com que el meu objectiu és el que passa dintre de la presó, com que la finalitat última és que la presó funcioni. I no pensem en que la, el que és important és, és el que passa fora. El que és important és que, que les persones que estan a la presó, quan surtin, no tornin a delinquir i que quan surtin trobin una forma de viure que sigui bona per a ells i bona pels més i satisfactòria pels més. I això no es fa només a la presó. La presó ha de ser un mitjà i per això la presó ha de funcionar bé, però hem de pensar en fora. I, una la, I us deia que una de les bones pràctiques que feu és precisament posar en contacte eh, interns que estan a les persones, amb gent que està fora, fent venir estudiants o fent venir, o, o fent venir a la presó representants de federacions esportives a fer partits de futbol, a fer competicions, a fer tallers d'activitat física i també traient els interns a fora perquè es relacionin amb gent de fora amb un interès comú un, un interès comú i positiu que és l'activitat esportiva. Això per molts d'ells, i us asseguro que per molts d'ells és la primera experiència que tenen. No? I no és la... I si no li dediquem molts esforços a això, que és una cosa bona, és una de les coses que més poc probablement passaran en una presó. Llavors, per això també volia reconèixer aquesta, aquesta tasca que feu. A més, a més a, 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 a l'activitat esportiva a, a, amb el temps a, és una activitat que, que es, es va qualificant i que va millorant i que i que cada cop és més rica és a dir vosaltres no us conformeu en fer l'activitat esportiva en fer a, a anar cada dia a complir un horari i fer una feina sinó que esteu pensant sobretot els que esteu aquí però també els que no han vingut avui esteu pensant contínuament com puc canviar això com ho puc millorar. Eh, feu, a més apreneu de l'experiència, proveu a fer coses noves, mireu si funcionen i si funcionen ho expliqueu als vostres companys que a la millor estan en una presó que està a 300 quilòmetres i us junteu aquí i veniu aquí a parlar del que heu après vosaltres, cadascú de vosaltres, amb la vostra experiència. Això és modèlic. Així haurien de funcionar tots els col·lectius i així és com es fa el progrés a les organitzacions. No? Per això Eh, per això simplement ja sé que no es no descobreix res nou eh, simplement volia destacar aquests aspectes de la vostra feina aquests aspectes del que avui heu vingut a fer donar-vos les gràcies per la feina que feu cada dia i felicitar sempre ho faig perquè, perquè ha de ser així, perquè és obligat i perquè perquè també és exemplar felicitar el centre d'estudis per aquesta activitat del programa Compartint, i felicitar també el vostre moderador de la comunitat de pràctiques per tota la feina que ha fet i que, i que aquí veiem els resultats. És una feina que heu fet vosaltres però que, que per la que ell ha fet, una, una, ha fet i fa una contribució molt important. Llavors, per tot això, moltes gràcies, benvinguts i ara ve la part important. Gràcies.